La meva preocupació real avui és que comença OT i no ho podré veure. La Clàudia Rius, la Paula Carreras, la Rita Roig i l'Ofèlia Carbonell són gent de merda. I tu també. Soc la més normal de tots. Està clar que tinc raó. Els altres sempre s'equivoquen. La gent no sap anar pel món. Paula, bon dia. Bon dia, Clàudia. Rita, bona tarda. Bona tarda. Ofèlia, bona nit. Bona nit. Bon dia, bona tarda, bona nit. Tant se val quan escolteu això, perquè aquest programa segurament serà un autèntic caos. Teníem una convidada que al final no ha pogut venir i ara estem una mica aquí... Coses que passen, no passa esperant a veure què Serà fem. improvisat, no passa Anem sense res. guió, ja està. Vull dir, que sigui el que Déu vulgui. Que sigui el que hagi de ser. Aquestes últimes hores tothom està parlant o del Quique Setién, o de Puigdemont, o de la nova edició d'Operació Triunfo, o sigui que tirarem per aquí. Vosaltres heu vist OT, noies? Jo és que crec que només vaig veure la primera edició i per primera edició em refereixo a la del Bisbal i la Rosa d'Espanya. Vull dir que no he vist OT. Jo l'OT el vaig començar a veure el 2017 amb l'edició de la Maia i de l'Aitana, i com la primera edició així amb xarxes socials i tal. I llavors sí que el vaig mirar molt i vaig mirar moltes gales, però llavors a partir d'aquesta edició, en plan la de l'any passat sobretot, només m'ho mirava en diferit. I bueno, tu comentaves abans, la Clàudia comentava abans que en realitat tothom ho mira en diferit, OT. O sigui, jo crec que ara estan... O sigui, que Operació Triunfo és un programa que s'està currant moltíssim el tema multiplataforma, que sempre es diu molt, i almenys, sobretot a la carrera de periodisme, tothom és com, s'ha de fer multiplataforma perquè llavors arribareu als joves, i ningú té ni puta idea com fer-ho, i veig que dels pocs programes televisius que estan aconseguint això... Bueno, és una currada, OT, realment. És que està super pensat per xarxes, i o sigui, vaig veure una notícia, és que potser era del Confidencial o alguna cosa així, però que deia com que OT havia tingut molt poc share el dia de la seva estrena i vaig pensar, quina xorrada, si és que ells ja ho saben, que la gent jove, o sigui, com el seu target, no es posarà a mirar un programa de tele... Diumenge al vespre. Molta gent sí, però molta gent no. O sigui, un diumenge al vespre, quan dura 3 hores, el teu target és jove, l'endemà segurament anirà o a classe o a la universitat i saben que ho podran veure tot per xarxes. Diumenge supertard, a més, que és com una hora molt... De 10 a 1 de la nit és. I llavors, bueno, és que tu, Rita, ho explicaves, que només mirant el feed de Twitter del hashtag, sí, o sigui, jo avui m'he posat al dia de l'edició d'aquest any, perquè va ser el primer programa el diumenge, Aquest diumenge, i no em vaig enterar de res, i llavors avui que tenia una estona lliure m'he mirat el resumen, m'he mirat el repasso de gala, i llavors he entrat a dintre del hashtag i m'he mirat els vídeos que la gent comparteix i t'enteres del que és més important que ha passat el programa fins ara. Tu, Ofe, ho has vist? No. El que passa que... Cancel·lada. No, però sí que la seguia... O sigui, jo em comprava les revistes per estar enterada, per a l'hora del pati tenir alguna a dir, però no, ni he escoltat mai ni ho he vist mai en directe. En l'època això ha fet antiga, com no? molta pena, no? Sí, Ja. no passa Planificació social. Sí. Avui al pati diré això. No, però per saber qui eren, perquè tothom parlava més, no sé, hi va haver la de després, hi va una gala que tothom tenia noms que em semblaven raríssims, a mi, que em dic Ofèlia. Però de quina època estàs parlant? No, això de petita. Després, o sigui, he seguit fent el mateix però involuntàriament, en plan obrint Twitter i tothom parlant d'això, fent memes, i jo volia saber de què venia el meme i pues, És buscant. inevitable. És que a mi em passa això, que jo, la gent parla de gent d'Operació Triunfo, que no tinc ni idea, i o sigui, tinc la sensació que deu ser una mica com quan la gent no ha vist Juego de Tronos i llavors tothom parla de Juego de Tronos i tu no saps qui és la Daenerys Targaryen, i llavors, bueno, no ho sé. Yeah. Home, Jo molt fora, si no has jo vaig vist. flipar bastant perquè o sigui, jo he vist aquest primer episodi, no com es digui, doncs primera Programa, gala, sí. però l'he vist després per internet i llavors diumenge a la nit vaig obrir Twitter i realment molta gent del meu timeline, que tampoc seria com un target total, vull dir, jo crec que hi ha molta gent Sí, és supertransversal. Sí, molt. Jo crec que sí, i llavors, bueno, no sé, jo també recordo quan era petita que sortíem al pati i fèiem
ballàvem La Bisbivuelta. La Bisbivuelta, que és com... Ai, això no m'ho vaig perdre. Què? Què és això? Perquè la Rita... Tu quants anys tens, Rita? Jo tinc 22 anys. O sigui, nosaltres tres tenim 25 anys, que devíem... Que devíem tenir 7-8 anys, no? Perquè això devia ser la primera edició d'OT, jo crec que era el 2001-2002. Sí. I jo, és que de debò, tenia una devoció per OT i pel Bisbal, és que jo... Bueno, és que això és la cosa més sorprenent de la Paula. No, però no és sorprenent, perquè és superorgànic. O sigui, a mi m'encantava el Bisbal, molt, però molt, vull dir que el meu pare fins i tot em portava a l'acadèmia d'OT a veure com els concursants pujaven a l'autocar per anar a la gala. O sigui, només el trajecte de la porta de l'acadèmia a la porta de l'autocar. Tio, jo crec que això es mereix un I és que pin de bon pare, saps? Sí. I des d'aleshores, vull dir, m'agrada el Bisbal, però perquè em sembla un personatge superfascinant. Jo crec que el Bisbal... Hi ha un compte d'Instagram que això es diu David Bisbal Doing Things, em sembla. És meravellós perquè és el David Bisbal out of context. O sigui, és la mateixa essència. I és que... És que és o sigui, el David Bisbal ha passat de ser un cantant a ser un meme. Total. O sigui, és que ara serveix per tot. Sí. Però, ojo, perquè el David Bisbal... ara semblarà que faci una reivindicació molt bèstia del David Bisbal sense necessitat de fer-ho, però recordo que una de les millors actuacions és que té un vozarrón, en realitat, aquest tio. Canta superbé. Canta sí, molt el vídeo de Vuelta a la rutina, el que fa abans és espectacular, amb la veu, Un moment. Ofe, tu que ets músic, què opines de la veu de David Bisbal? A veure, això de tu que ets músic, perquè cada cop que surt OT surt algú a Twitter preguntant-me tu que ets músic, què opines? O sigui, jo sóc músic, però jo canto molt malament. O sigui, però tens oïda. Però pots analitzar, clar. Sí, em sembla molt bé, no sé. O sigui, és que jo, No tens ni idea, digues la veritat. No, perquè o sigui, canto tan malament que tothom que canta el veig tan allà. O sigui, jo sí, soc músic, però vaig estar suspenent solfeig durant 4 anys seguits, cada any, per cantar malament. O sigui, no, jo... Admiració total. El David Bisbal té una de les actuacions de quan ell participava a OT, que devia ser, jo crec que és el 2001 o el 2002, ara no ho sé, però una versió de Lucía... El Nacho, el nostre tècnic, diu 2001. Vale, és el nostre fact-checker de... Exacte, és el nostre neutral. Doncs el 2001 van fer una versió amb el Manu Tenorio de Lucía. Fue por tu amor, Lucía, Lucía. Tus recuerdos son... És increïble. És que em flipa la Paula quan Hauríeu es de veure posa com així. brillen els ulls de la Paula. És que de debò que és increïble aquesta versió. I llavors després, el 2012, el David Bisbal va fer un concert al Royal Albert Hall de Londres que també va versionar Lucía i va aparèixer la Rosario per sorpresa i canten Lucía Paula, els per què dos. saps tot això? Perquè és increïble. Si alguna vez amé, si algún día después de amarme, fue por tu amor, Lucía, Lucía. És que, de debò, que és molt maca aquesta versió. També perquè Lucía és un temazo. Vull dir que això ja és mèrit del Serrat. Però el David Bisbal, vull dir que a vegades amb aquests temazos, cantar temazos i versionar temazos fa molt de respecte. Doncs aquest tio és que ho borda i ja està, és la meva reivindicació. Vale, jo haig de dir que com de la primera època d'Operació Triunfo tampoc me'n recordo gaire, bueno, és que no ho mirava, com sabia la cançó de la Bet, Mar en calma i un atardecer, perquè pues, Això és de la segona Jo igual. edició. De la segona, Jo em vale. vaig enterar d'això perquè eren els balls que es feien al pati Clar, del perquè es col·le i ballava al llavors pati. tu volies estar involucrat, Sí. tu volies saber de què anava la cosa. Exacte. I llavors jo m'he enganxat, ara al final, pues, mirant-ho als meus companys de pis, saps? Ja. I llavors com... Jo és que tinc un amic que em passa les actuacions més destacables. Llavors, en plan, Paula, això t'agradarà. És que jo em vicio molt, O sigui, em va passar, per exemple, la de la Maia del Shake It Out de la Florence and the Machine. Aquesta me la va passar, vaig flipar, vaig pensar, uah, que guai, però no em vaig viciar. Perquè és que no miro la tele, jo. És que jo tampoc miro la tele. No, soc de ràdio, però miro Netflix, HBO, Amazon Prime, això sí. Però la tele, la tele tradicional no la miro gaire. És que jo haig de dir que, o sigui, com estic molt viciada a OT i ho miro molt i ho segueixo molt, però igualment no ho miro només per les actuacions que fan, ni molt menys, o sigui, ni molt menys, també ho miro per les actuacions, però clar, és com tot. Llavors també una cosa que m'agrada molt mirar d'OT, o sigui, jo m'ho prenc totalment com un programa que blanqueja Radio Televisió Espanyola, perquè és com un programa que tota l'estona mostra com una part molt moderna d'Espanya que després costa veure una mica en la política, i etc. I llavors és com... Jo què sé, doncs amb aquesta primera edició em vaig fixar que el discurs inicial que surt el presentador i diu, pues ja estamos aquí de vuelta, no sé què,
i la primera paraula, una de les primeres paraules que diu és la paraula valors, i és un fet que ell destaca. Jo amb això m'hi fixo molt, perquè crec que Operación Triunfo retrata com un progressisme, saps? Com uns valors, intenta... O sigui, hi ha com gais, lesbianes, negres, i és tota Operación Triunfo que després, doncs, no sé, mires la mateixa cadena i amb una final de la Copa del Rei no pots sentir el que pensa la gent, que és que xula l'himne, saps? Vull dir que per mi Operación Triunfo també m'agrada mirar-me des d'aquesta vessant més d'anàlisi també social, potser política. perquè és una cosa de jazz music i potser jazz music és quan... O sigui, sí, que però... té algú a veure que no sigui una producció pròpia d'ells, no? O sigui, segur que tota la gestió que fa Jazz Music en té a veure, i està clar que és un programa molt, molt ben fet també pel que dèiem de les xarxes i de tot, i que tenen ments pensant a darrere, que saben plasmar molt bé tota l'ànima de la joventut i totes les motivacions. L'any passat hi va haver el debat aquell sobre... La Mariconez. Exacte. Això va ser brutal, perquè fins i tot la Torroja, que es va com ofendre a saco, que vaig pensar, tio, quanta caspa, bueno, de debò. I gent del jurat, hi havia un del jurat que no me'n recordo com es diu, perdó, però no, és que jo no sé els noms, un que portava el cabell llarg del jurat va fer un munt de tuits dient que li semblava molt malament la censura i no sé què. Clar, vull dir, jo crec que el que Però censura per què? No, o sigui, jo crec perquè volien treure la paraula mariconez i dir, crec que era estupidez. Llavors... Però tenia sentit, o sigui, per mi és superguai que uns joves en prime time o un programa que ho peti, encara que no sigui prime time com a tal, però que es pugui fer aquest debat, ni que sigui posar-ho sobre la taula de dir, ei, una cosa mariconez, vols dir que ho hem de dir així? Pues amb això crec que és el que demostra Operación Triunfo, i que tria bé la seva gent, i que estaven exactament, que hi ha uns debats que interessen als joves i els treuen i ho fan expressament. El que jo dubto és que Radio Televisión Espanyola això ho fes per si sola, si no fos perquè els hi ve el Jazz Music o qui sigui i ho fa, i a sobre els hi va molt bé perquè blanqueja, o sigui, dona una imatge de la cadena supermoderna. Hi ha, no sé si... O sigui, no sé fins a quin punt tot és mentida o tot és veritat, però si hi ha una gravació en directe, realment tu no l'aturaràs a no ser que passi alguna cosa molt fort i no hi haurà... O sigui, la gent el que fa és mirar el directe i compartir vídeos del directe, i es pot fer viral una cosa que a Televisió Espanyola no li interessa gens que surti, saps? I al final els motius pels quals la gent mira OT poden ser coses que han passat un segon d'un directe que un li ha dit a l'altre no sé què, i això de cop i volta ha revolucionat i ara aquest és el favorito i de cop i guanya Operació Triunfo, saps? No sé, per exemple, amb aquesta primera gala hi va haver una noia que va cantar una cançó, una noia valenciana que va cantar una cançó del Lluís Llach, i llavors també hi va haver com molt de... Li han trobat un vídeo, no, ara, d'ella... Samantha, no es diu? Sí, d'ella saludant el Rajoy així com amb una mica de sorna. És ella, aquell vídeo? Sí. Ah, doncs jo no l'havia reconegut. He vist el vídeo d'aquesta tia i que tothom en parlava, però no havia relacionat... I ha sortit el típic article en plan... Una xica de Operación Triunfo afiliada, però, no sé... Però a mi el que em fa gràcia és del mateix programa en si, saps? Perquè jo estic... O sigui, aquest primer programa, cada cantant, cada participant pot triar la cançó que tria. Llavors, ja sabien que aquesta noia cantaria en català, i jo crec que això els hi va molt bé, perquè serveix també per blanquejar el tema de la relació de Radio Televisió Espanyola amb Catalunya. I vull dir, està clar que Espanya és un país que no respecta la multiplicitat de llengües que hi ha en el seu territori, i llavors pues, també, no sé, com el fet d'obrir el debat de, oi, sí, mira, que canten en català i ja està, ho normalitzem tot, i després, no sé, i en realitat, doncs... L'edició passada també van cantar en català, el Miqui Núñez va cantar alguna cosa, no? En català. Una cançó de xarango. I també va ser com, ai, mireu que comprensius, deixem que cantin en català i no ens queixem, saps? Vull dir, és que és una mica això, vull dir... A mi m'agrada, jo crec que és interessant també mirar-se OT des d'aquest punt de vista, no només de les cançons o dels I també està molt bé mirar-te'l des del punt de vista de mirar OT. Sí, sí, cadascú s'ho mira com vol, jo m'ho miro així. Vull dir que a mi em sembla superinteressant la reflexió que estàs fent, però també penso que és entreteniment superben fet i que hi ha falta entreteniment ben fet també. Sí, jo ho defenso totalment, vull dir, crec que té moltes coses bones per moltes, vull dir, crec que OT té molt suc, es pot analitzar per moltíssimes bandes, des del punt de vista del jovent, estic parlant molt, perdó, del jovent, des del punt de vista polític, des del punt de vista de com fan servir les xarxes, vull dir, per mi és com... No sé. El que sí que he vist a Twitter és que deien que els tios tenen perfils molt similars tots. Vull dir, com que les ties eren molt més variades a nivell de perfil tant de persona com de músic o de cantanta. Fan moltíssima mandra els tios, és que jo no en salvaria ni un. O sigui, hi ha un que té la veu així greu. Vale, aquest és l'únic que salvaria, Flavio crec que es diu, és com l'únic, i després tota la resta són, les ties cadascuna té una personalitat diferent, totes tenen veuassa, totes tenen com un missatge de reivindicatiu o del que sigui a dir, bueno, és que
vull dir, encarna molt el moviment social, o sigui, com el context social en general. Les ties són superpotents i els tios és en plan, bueno, no sé... Això és un problema de càsting, perquè al final això tu has de fer Sí, un càsting... perquè segur que hi ha molta gent que Home, canta imagina't. molt bé i que a més és molt diferent. Però és que crec, o sigui, és raro perquè estic... O sigui, Però tots són guapos. Això ho he vist que ho diuen molt. relatiu. Però és veritat, tu mira't els nois aquests que són tres iguals, són el mateix perfil 100%. bueno, hi ha dos nois que són com una còpia en realitat espanyola porten de una Justin arracada i Bieber. tenen el cabell arrissat, pobres nois. O Saps? sigui, hi ha dos nois que són com dos Justin Biebers, però d'aquí, saps? Vull dir, no... Sí, no, sí. No sé, i igualment estic segura que el càsting el tenen supermirat, perquè aquesta gent s'ho mira molt i cada persona és... O sigui, això són futurs productes, per tant, és que ells ho trien molt i això es va notar molt, crec I que l'any llavors com passat. s'explica que tots els tios siguin iguals? Perquè deuen tenir un perfil que deuen pensar que tira per alguna forma, perquè és que això no ho deixes a l'atzar. Jo crec S'assemblen que al Miqui Núñez, que és com el n'hi que ha més un- ho ha patat. N'hi ha un que s'assembla molt al Mickey, n'hi ha un que sí. És que Però igual és més busquen d'estil, això, és més d'estil que no de físicament, O sigui, són el mateix tipus de... Vale, el Nacho diu que no, diu que s'assemblen físicament. Jo S'assemblen potser no m'hi he tot. fixat massa, però a mi em semblava que el que és similar és el rotllo aquest de cançó de gralla de festa major, més Sí. no tan tiu que canta balades o així, sinó Sí. com un rotllo així més fiestero. Això és el que a mi em semblava, però Sí. perdó. No sé, jo crec que l'any passat, que en gran part, o sigui, que no va funcionar gaire, l'any passat era l'Alba Reig i companyia, no va funcionar gaire, i jo crec que és perquè ja es veia que estava tot molt, com fet tot com un producte, i els mateixos participants ho sabien, que acabarien patant-ho perquè venien de la Maia, l'Aitana i companyia, que ho van patar. I llavors no va funcionar tant, llavors a veure aquest any sí és L'any millor. passat l'Alba Reche va fer una versió de La Llorona, que Genial. era però espectacular, o sigui, amb una L'Alba veu Reche té molt així bona com... veu. Sí, Sí. increïble. Todos me dicen el negro llorona, negro pero cariñoso. Todos me dicen el negro llorona, negro pero cariñoso. Yo soy como el chile verde, llorona, gigante pero sabroso. Tio, Ofe, no estàs dient res, em saps supergreu. És que no sé, no tinc gaire a dir del tema. Em Però sap un dia, greu. un dia que parlem de música i tampoc és el... Vols que parlem de jazz? No. T'hi molaria molt que poguessis dir llocs on es pot veure jazz en directe a Barcelona. Ara, així, random. Sí, una llista molt ràpida de l'Ofèlia per si t'interessa el jazz. Domina molt de jazz. Clar. És que potser la gent no ho sap, però Sí. és que, en sèrio... Bueno, Aquest és el nou segment. No sap cantar, però li agrada el jazz. Això sortirà dimecres a les... Què? Això sortirà dimecres al vespre. Al vespre, o sigui, Sí. els dimecres al vespre hi ha la jam de robadors, Ah, sí. Jo que... o sigui, val 5 euros, si arribes tard potser és gratis, i si no vols pagar et pots quedar a la barra i és gratis, però bueno, que... Val la però pena explicar què és una jam, per qui no ho sàpiga, o què? Sí. M'agrada, anem a pillar un tema que l'Ofèlia pugui parlar. Bueno, una jam és més o menys com el que estem fent aquí ara, en plan, la gent no té... Es troben i diuen, ok, anem a fer aquest tema i cadascú improvisa una mica i ja està. Però una cosa, robadors, o sigui, la jam és de jazz, perquè jo he anat a una jam i no, Sí, no era jazz. perquè allà fan jazz i flamenc. Ah, Barrejat? No. Anava a dir, és que llavors em fliparia. llavors ja flipes, no? Existeix, jazz flamenc. No, però ja fan dos torns, menys els dimecres, que el dimecres és tota la nit jazz. Entre setmana és a les 8 fan jazz i a les 9:30 o 10 és flamenc, en planta blau i tot molt guai. Hi ha molts guiris. Pues jo hi vaig anar un dia i no era ni jazz ni flamenc, aquest dia. Ties, hem Era d'anar com- un dia, eh? Com pop, com tios, pujant amb la guitarra i... Bueno, no sé. Potser... No sé, potser era un dissabte o alguna cosa, Sí, saps? no, potser sé. fan més coses i no entenc. No, és que a Barcelona és molt complicat tot això de la música en directe i la cultura, perquè per una banda el que dona molts diners és el turisme, i el turisme vol una mena de coses i hi ha poc pressupost per l'altra mena de cultura. No sé, és que és una conversació molt liada, si ens hi posem. No, sé. o sigui, està bé, vull dir, jo crec que és un tema guai, no? És que jo tinc la sensació que el jazz a Barcelona no ha acabat d'arribar al públic jove.
Ja, com que no ha sapigut trobar la manera. Perquè crec que hi ha el tòpic de jazz així, saps, senyors de 60 anys amb boina, Clar, per vinils això, a casa. però en realitat això és una tonteria. Sí, i hi ha molta gent jove que està fent moltes coses molt guais, hi ha gent que està mesclant molts gèneres així, que estan mesclant amb hip-hop, amb coses més urbanes, i no sé, hi ha coses molt guais. Recomanaries algú com així, ni que no sigui d'aquí, però vull dir, com dir, mira, m'agrada molt aquest testo de jazz. Ai, quina pressió. Ja, jo tinc moltes ganes de saber-ho. Estem estalquejant-la, o sigui, s'ha tornat l'entrevistada. No, però molaria molt, en realitat, colar-se en una llista de Spotify de la OFE. Tinc una de perreo, sí. No, jo, sí. Vale. A veure. No sé, no me'n faig, sóc molt desordenada de llistes. Sí, això és... A veure, anem a parlar del desordre de l'Ofèlia. Jo he vist el seu fondo de pantalla. No hi ha un sol espai blanc entre documents i carpetes. I jo que sóc l'antic... Mira. No. Molt bé. Vale, però ara pots ordenar-ho en línies. És que l'altre dia ens va enviar una foto a l'Ofèlia del seu escriptori que no es veia el fons de pantalla, eren tot documents desordenadíssims, i ara, bueno, encara. Has millorat una mica, però igualment està molt desordenat. Acabeu de sentir el que li ha dit la Rita, li diu, ara pots ordenar-ho en línies. Jo només t'ho dic com a suggerència, perquè supersuggerent. És una suggerència, per la seva salut mental és molt millor, pensaràs molt millor. Per la teva també. Sí, per la meva també. Els cops que hagis de veure l'ordinador de l'OFE estaràs més tranquil·la. Sisplau, cuida la Rita, OFE, per favor. No, bé, crec que és el que ens diferencia a mi de vosaltres, és l'ordre, no? El caos. Perquè jo sóc bastant ordenada, sí. Bueno, la resta de coses era bastant... Jo amb l'ordinador sí que ho soc, però perquè si no em faig la pitjar un liu. Sí. És que no. Realment, la Rita està dins de l'Spotify de l'Ofèlia ara mateix, sí. Sí, però no trobo el perreo, que és el que anava a buscar. És que no el vaig fer per mi, el vaig fer per Big Burger, però... Cosis boniquis, tens una llista que es diu així. Sí, això és una llista de música clàssica que vaig fer per uns amics. No sé, si us interessa la música clàssica. Jo és que tinc llistes en plan Nadal. Ara que dius això de música clàssica, puc fer una recomanació? Sí, clar. És que l'altre dia vaig anar al cine a veure Pavarotti, que és el documental de... Ja vaig veure que feies un tuit. Come vorreste essere ricordato tra 100 anni? My father was a tenor. You always do what your father is doing, so I'm a little tenor. My mother says, my son sings with a beautiful voice. I said, Mama, you say that because you are my mother. No, because I don't say that when I hear your father. Sí, em va agradar moltíssim, de debò, Jo vaig veure el tràiler i vaig pensar, no aniré a veure això. Doncs, de debò que és superinteressant, perquè, bueno, t'ha d'interessar mínimament la vida de Pavarotti, però Pavarotti és un tio que és un personatge supercomplex, perquè és un tio que bueno, és història de la música i història del món, gairebé, i llavors fan un retrat que jo és que pensava, podria ser perfectament la típica història i el típic personatge que podrien fer pel·lis com la de Bohemian Rhapsody del Freddie Mercury, que és una biopic que, sincerament, a mi em va semblar una merda perquè no t'explicava ni cap dels seus problemes amb la banda, ni cap dels seus problemes amb les drogues, ni cap dels seus problemes amb ell mateix. O sigui, és com que el feien un personatge superblanc i supercookie i era tota la pel·li un gran concert de Queen, que això molava molt, però la figura de Freddie Mercury no te l'acabàvem d'explicar bé. Llavors vaig pensar, Pavarotti és el típic tio... Ja ha rajat algú, ja està, ja l'ha fotut. No, però que Pavarotti, que és el típic tio que li podrien fer perfectament una biopic i agafar un actor i fer allò, un blockbuster de l'hòstia, i en canvi han fet un documental que està fet amb molt bon gust perquè l'humanitza molt, o sigui, parla de tot, parla de la seva faceta musical, la seva vida personal, de la seva relació amb les dones, de la seva relació amb els seus pares, de la seva relació amb tothom, vull dir, com... I està superbé, de debò. Vull dir que us ho recomano. On l'has vist? Jo la vaig anar a veure als cines Balmes, que són uns cines que a mi m'agraden molt perquè són en versió original i estan superbé. L'única putada és que estan a tomar pel cul, i que no hi ha res allà, vull dir que no pots anar a fer un cafè abans ni després i estan com molt desengelats. Però com a cines m'encanten. Sí, anava maca. Sí, i vaig anar allà i crec que ha estat poc temps en cartellera, però, hòstia, és que em va agradar molt, en sèrio. Vale, guai. I fins i tot si no t'agrada gaire l'òpera, vull dir, perquè pot no interessar-te l'òpera, però el personatge jo crec que és guai. Vale, doncs el tràiler no... És que hi ha documentals d'aquests molt guais. Segur que és interessant. Com, no sé, jo l'últim documental d'així més de la vida que he anat a veure va ser el de Maradona, que el vaig anar a veure al Renoir Florida Blanca. Sí. I bueno, no sé, suposo que
clar, com la gent que és molt fan del Maradona en realitat ja ho devia saber tot, però a mi que em pilla ja amb una generació més enllà i com que sé que és super top del futbol i tal, però hi havia moltes coses que no sabia i són guais, vull dir que aquests documentals tu passes bé mentre els mires i aprens coses. I en aquest del Pavarotti és guai perquè, a part de que, o sigui, han fet entrevistes a posteriori doncs, de gent del seu entorn que parla d'ell i que sap explicar coses i que l'havien conegut i tal, també hi ha imatges antigues d'ell o de la seva dona gravant-lo a ell un dia tonto, fent-li preguntes, ell explicant doncs, que el seu pare també era tenor i que en realitat el bo era el seu pare però que ell va triomfar perquè mira... Vull dir que és molt xulo, no sé, a mi m'agrada molt i és emocionant i... Bueno. A Milà hi ha com un museu del Pavarotti, jo hi vaig anar, és com una cosa com molt petita i molt claustrofòbica però que totes les parets estan plenes de fotos del Pavarotti i no sé per què hi vaig anar, crec que és perquè estava com de camí a un lloc amb vistes o alguna així, però vull dir que si t'agrada el Pavarotti podries anar a fer una mica el friqui per allà. Com... En realitat falten només 5 minuts, tio. És que si ens posem a parlar nosaltres, en realitat també passa ràpid, perquè és el que fem normalment. Sí, bueno, perquè també ho hem d'explicar a la gent, que al final, o sigui, no ens coneixíem tant al principi, fèiem molt el jijijaja amb el fet de ser amigues o no, i al final... I ara sí que ens coneixem. No dic que som amigues, no m'ha dit. Ens caiem fatal. Centrada i no rematant. No, però tio, l'altre dia vam estar com 3 hores fent birres i podríem haver estat 4 hores fent birres. Sí, jo diria que ens caiem bé. Ens van fer fora. Ens caiem bé. Heavy. Sí, és el titular. Sí, ens caiem bé. Però caure bé és difícil. Bueno, no, en realitat no. Tothom és molt simpàtic. Caure bé és molt fàcil. No digues el que anaves a dir. Que caure't bé amb algú realment és molt difícil, perquè tothom ve... O sigui, jo crec que la gent, quan coneixes algú, tothom està a la defensiva una mica. Saps? O sigui, que hi ha un procés molt llarg abans de que... O sigui, a tu et pot caure bé algú, però en el moment on tu mires als ulls de la persona i saps que us caieu bé, jo crec que això és més difícil. Com que tens la certesa de que aquella persona li caus bé. No en plan de som superamics, millors amics, tal, sinó de ens caiem bé mútuament amb aquesta persona i, per tant, ja no... Però de vegades això és bastant el que el roce hace el cariño. I, o sigui, jo soc bastant d'intuir, si com que de seguida ho noto, si... Vull dir, no sé, això, cadascú. Per això té tant mèrit quan... Com més roce, pitjor, no? No, per això, que jo crec que primer, quan conec algú, doncs ja tinc la intuïció de veure per on van els tiros i si mínimament els tiros van bé, doncs al final d'acabar coincidint o d'així. Bueno, és com el debat aquest de si la primera impressió compta o no compta. Vull dir, com si és bastant definitiva o no. Yeah. Jo em fio bastant, de les primeres impressions. Jo també. Jo crec que depèn de quin tipus de persona ets. Hi ha gent que se li dona molt bé conèixer els altres i hi ha gent que sempre... Sí, jo crec que sóc al revés amb els altres. O sigui, jo crec que si ve algú mínimament el pillo, però que alhora jo sóc un desastre. La gent de mi sempre té molt mala imatge al principi perquè o soc molt vergonyosa o soc molt nerviosa o la cago dient alguna que no fa gràcia. I llavors crec que em passa al revés. Tia, saps què podríem fer? És que ara m'acaba de... És una cosa totalment off-topic, però l'altre dia ens van enviar un tuit, un noi que es deia @cuidem-nos, que dèiem que no havíem fet allò de dir de la cançó, o sigui, posar la cançó que estem escoltant ara a l'Spotify. Llavors jo crec que ho podríem fer, si voleu. Vale, doncs ho fem i ja donem per tancat el programa. Ai, jo no puc posar la que estava escoltant. Jo tampoc, és que de fet jo no puc posar-la. Merda, ties. Ningú la pot posar. Jo crec que jo no la puc posar perquè era la persona que estàvem esperant. Sí, i jo també. I vull dir, que busca el mòbil. Clar, és que... O fet, tu, de fet, podem fer que Tanquilofe, ja que ha parlat de música, o què, Rita? O tu vols posar la teva última? Ara, no, és boy band de Manel, no passa res. Doncs, Sofi, veiem, posa la teva última cançó i ja donem el programa cap ara acabat. A veure què tens. Puja el volum. I per això... Clar, és que... Qui és? Digues. A veure si ho pronuncio bé. És Casa Overall i és un tema que es diu What's New With You, que és pillar un estàndard de jazz que es diu What's New i rapeja sobre una ruptura. Bueno, que guai, mola molt. Veieu, per això hem de preguntar més... Donem-li micros a l'Ofe i que gent del món, pregunteu a l'Ofe sobre jazz. Bueno, noies, us anava a dir gràcies per venir, però no, perquè vosaltres ja hauríeu d'estar aquí d'entrada. Però no és la vostra obligació i heu de seguir fent-ho. Acabem i ens veiem al programa següent. Aquest cop esperem ser amb un convidat. Gent de merda. Cercle més normal.
Aquestes que sonen són la Rombo. Nosaltres som la Paula Carreras, la Rita Roig, l'Ofèlia Carbonell i la Clàudia Rius. I som gent de merda gràcies a la inestimable ajuda del Roger Fontarnau i el Nacho Encinas, que fan que tot soni bé, la Clàudia Torrents, que ha posat el seu art al servei del programa, i el David Caravent, la veu més sexy de Catalunya. La setmana que ve més. Adéu, noies! Adéu. Adéu.